Gràcies. Tecla Sala, no han dit? Anem a la Tecla Sala. La Regina. Regina, Doncs vinga. tu ens expliques. On anem, Regina? Després a la meva casa. Jo sí que a menjar. Ui, que són molts, No passa res. Es faràs un cuscús. No, jo no, la mare. Jo només et vaig un té molt bo. Bueno, ja està bé. Què? Pues millor, esto. La meva mare l'ha fet una el de la vaca cega, que està dibuixada. Qui té el paper de la vaca cega que està al dibuix? Ho estava llegint l'Antònia i li ha passat a algú, potser. L'has deixat a sobre de... De l'estudi. S'ha quedat allí? Molt bé. Segurament. Sí, però l'has deixat a casa. Perquè... Has vist? Molt bé, Molt bé. Molt xulo. Bueno, que estaven dient que és històric, o sigui... És un fet històric, Hem entrat a l'estudi, al cau artístic de la Francina. El seu temple de creació. Serà diferent. Mira, d'escriure, de llegir, tampoc en sap res de l'altre món, però Cadascuna té la seva manera d'expressar-se, no? Exacte. Espectacular. I ara anem cap a la Tecla Sala. I ara anem a la Tecla Sala. allà tanquem ja... se m'ocorre I allà tanquem la ruta. Ara passem pel Parc de la Torrassa. La Regina és la guia, la nostra guia Sí? espiritual ara. Ja, però és igual, et volem com a guia. La Regina és una activista aquí del barri. Sí, No veig que les dones estan fermes aquí, Les dones molt fermes aquí, sí. El Parc de la Torrassa, que és el mirador del barri. És un dia esplèndid. Jo he pensat perquè al matí, a la nit, dic, a veure si plourà. Però després... Tenim sort, ens està fent un dia molt xulo. Sí, dic, sembla que el sol tira. Sí, perquè si no el dia és així, comença Vinga, fora. a ploure